Aquesta d'aquí és l'Indira Bosch, una de les jugadores d'hoquei que triomfa més a l'àmbit nacional. Però no només a Catalunya, l'Indira també triomfa a Suècia, país al que va venir quan només tenia 15 anys. Aquí a Suècia ha esdevingut una de les jugadores més importants de la seva categoria i ja són diversos mitjans esportius com el Mundo Deportivo que han fet ressò de les seves habilitats en el món de l'hoquei. Avui ens ensenyarà què comporta ser una jugadora d'hoquei professional a Suècia, perquè estar a l'elit també significa fer moltes coses que molt poca gent està disposat a fer, prendre decisions difícils, deixant enrere amics i família. Però no només això, també li farem calçar-se els patins i demostrar-nos de què és capaç a sobre del gel. Podria aguantar una càrrega d'ella i robar-li algun pack, potser guanyar-li una powerplay, veurem què passa. Ens trobem a Södertälje. Aquesta és la ciutat a la que la Indira va venir quan només tenia 15 anys i l'ha vist convertir-se en una jugadora professional. Hem arribat, ara entrarem a dintre de la pista i coneixerem una miqueta quin és el pavelló en el que la Indira juga i veurem què hi ha cap a dintre. Anem? Som-hi. Això és el teu vestidor personal, quasi, no? Bueno, de l'equip en si, però jo sóc la que em passa més hores aquí. Està guai, Déu-n'hi-do. Aquí, bueno, és així perquè, clar, al ser un equip femení, Sí. els nostres entrenadors són homes, i així poden estar sempre per aquí. Després tenim una habitació on ens canviem nosaltres i tenen la seva habitació pròpia. Quina és la teva part del vestidor? Aquí tens el meu puesto. O sigui, que tens aquí la part de baix, armadura, part de Sí. dalt, casc... I el meu preferit, els patins, òbviament. Després tenim els sticks per aquí. Aquí normalment, bueno, ens posen el que tenim a la setmana. Ara quan ja estem fora de temporada no hi ha molt, ni ha gaire, ja ves. Tot això són la gent que no està entrenant i nosaltres no estem. Mira, vaig trencar ahir 2 sticks. Sol passar això, no? Normalment, No m'agrada gens això que em passi a mi. normalment els proveu, no? Abans de jugar he vist que com que us pugeu a sobre i els Sí, proveu. per mirar com per on flexen i tot, Sí. perquè molts tenen com el flex més alt, més baix. Pots vendre com a souvenir, A que sí? Veus? Li tindria que ficar una mica de cinta perquè no es Exacte, talli el la firmes i gent. ale, I ja està. el sortegeu. Perquè ara els dos equips els teniu a la segona divisió de Suècia, no? Els nois, doncs, als Svenska, Sí. que és com just a la de sota de la professional, sí, diguéssim. a la hockey als Svenska. Sí, i nosaltres també, estem a la Sí. NDHL. I aquí tens la pista gran, mira-la. Déu-n'hi-do, Sí, perquè ara Els estan nois jugant... estan a les semis? Exacte, el play-off. Sí, Saps més o menys quanta gent cap aquí? posa-li que unes 6.000 persones o així, més o menys. Quan s'emplena sembla que hi hagi moltes més, Sí? Perquè, clar, tu tens tot allò d'allà ple, tot això d'aquí... Està molt guai el camp, De Sí. veritat, molt semblant. A més, és molt divertit perquè, bueno, diguéssim que a Espanya, si mires de les dues vegades, Sí. no? A Espanya crida tothom a la pista. Sí. No, dona igual si ets ultra, si no ets ultra, si ets el pare d'algú, si ets el germà, si ets el que siguis. Però allà només criden els que estan allà. Llavors, potser els segueix la gent, normalment, només criden els ultras sempre. I aquí és la banqueta on esteu vosaltres, suposo? Sí. Normalment he vist que moltes vegades esteu de peu, no? Preparats per canviar. Sí. No us senteu gaire. No, bueno, a mi no m'agrada, per exemple, jo sempre estic al costat i estic de peu. Com va sorgir tota aquesta afició pel hockey? Bueno, va començar tot amb el meu pare, que ell jugava... Ell és de Madrid Sí. i va jugar a hoquei tradicional Mm. durant molts anys i, bueno, com el meu avi era militar, el van canviar cap a Catalunya, doncs allà el meu pare a Puigcerdà van obrir una pista de gel i va dir, doncs mira, ho vaig a provar. I bueno, va ser, després va ser el meu germà, després va ser un altre germà, un altre germà, un altre germà. Tinc 5 germans, no? I tots jugaven a hoquei i la meva mare volia que fes patinatge artístic i al final el meu pare van parlar tots dos i van dir, bueno, doncs farà hoquei. I tots dos són el més gran que tinc per poder jugar a hoquei, són els que més m'han ajudat. És una tradició familiar. Exacte, sí. Però sou molts a casa, llavors això devia ser... Sí, som uns... Doncs mira, si em comptes a mi, som 8 a casa. Som 8 nens a casa. I el hoquei tampoc és un esport barat, així que suposo que no devia ser fàcil, no? Tampoc. No, bueno, ens ho passàvem una mica tots, entre tots, però... Vas rebre moltes ofertes, no?, de diferents llocs i al final vas acabar quedant en Suècia. Una miqueta per què, no? Perquè la gent, jo ara que també m'he vingut a viure aquí, està una mica en contra de Suècia per al clima, per certes coses, sobretot en l'aspecte social, que la gent està molt sola. Què et va fer determinar-te per venir? Sí, la veritat és que a mi tothom em diu que per què vaig venir aquí, si a Espanya fa calor, i jo, bueno... Bueno, vaig venir pel hoquei. Però no, estic bastant acostumbrada al fred, com a Puigcerdà estem al costat de les muntanyes i tal. Al final, el primer any que vaig venir aquí hi havia una altra noia que parlava, que era d'Espanya i era de Madrid, i doncs, al final els meus pares, clar, com jo era molt petita, no parlava anglès, van dir, bueno, vas aquí i així hi ha algú que et pot ajudar sempre. Jo crec que per això ens vam decidir per Suècia. Tu creus que aquí a Suècia ara mateix el hoquei dona per viure, algú que ve de fora? O heu de buscar alguna cosa extra per poder sobreviure a Suècia, que tampoc és un país barat? Home, la veritat és que tot depèn si ets noi, ets noia, on jugues, o sigui, quina posició jugues, si ets porter, delanter, defensa.
durant el temps que juguis a hoquei, si tens el nivell, pots viure del hoquei. Tu pots viure aquí tranquil·lament del hoquei. Sí, perquè a més els clubs et donen tota l'equipació, per exemple, tot això és del club. Normalment a les pistes hi ha restaurants, saps? Llavors et paguen els dinars de cada dia. No tenim tants gastos com si jo visqués a Espanya i jugués allà. Bueno, això està molt bé. I et volia preguntar jo també una mica, perquè potser la gent no és conscient de l'exigència física i preparació que necessita aquest esport. Tu ets la jugadora, si agafes, no? Inclús jugadores de la Lliga Femenina estadounidense, sueca, de tot arreu, a nivell d'alçada i de volum, tu ets una de les jugadores més voluminoses de totes. O sigui, deus tenir en certs moments una certa avantatge física. Sí, i desavantatge com tal, perquè els àrbitres em veuen, saps? I s'espanten. Ja, hem de mirar aquesta noia. Aquesta noia avui s'emportarà minuts d'expulsió. Sí, no? Et seus al banc del powerplay. Tot el rato, t'ho juro. I miro els meus entrenadors i em fan, bueno. Què farem? Recordeu que si us està agradant el vídeo podeu subscriure-us al canal i recolzar el contingut en català per seguir portant més aventures com aquestes. Tu creus que hi ha certa desigualtat aquí a Suècia, diferent una miqueta entre la divisió de nois i la femenina? Queda bastant per remar en aquest costat? Sí, jo crec que sí. Molt. Els nois tenen molta més capacitat de portar estrangers. Per exemple, ells no tenen límit d'estrangers. Tu pots fer un equip sense Suècia que tingui estrangers, que tingui molts finlandesos, molts americans. Al final necessites un percentatge de suecs, però tenen com els diners per poder portar més, saps? Les noies tenim el límit d'aquest any, són 8, i això ho fan perquè més sueques tinguin l'oportunitat de jugar a les lligues superiors. Ja ho entenc, clarament. Però al final cada vegada serà més difícil pels internacionals. I a l'hora de portar gent a l'estadi notes molta diferència, també? Sí. Les noies, potser... Clar, et venen els pares, venen els amics, però no ve ningú que no sàpiguis qui és, saps? Els nois, les pistes s'emplenen, el més normal. També entenc que el joc és molt més ràpid. Clar, hi ha molt més contacte físic perquè el deixen. Les noies, si ens deixessin fer molt més contacte físic, el joc seria molt més ràpid. Com és una miqueta aquesta rutina de preparació abans de sortir a la pista? Tens algun ritual, alguna cosa així que fas? Bueno, m'encinto la mà. El més normal és que et posis les mitxetes, no? Bueno, la protecció està, la mitxeta, i potser et poses el pantaló, després et poses les rodilleres i els patins. Doncs jo faig el contrari. Jo em poso les proteccions aquí, les mitxetes, els patins, sense el pantaló, em poso les rodilleres, després me'n fico el pantaló per sobre i després ja la part de dalt normal, poso el peto i ja està. I ara va arribar el moment d'anar al gel, el moment en el que la Indira es anava a lluir i jo anava a intentar lluitar per la meva supervivència. Ens vam calçar els patins, vaig agafar per primera vegada un stick a la meva vida i ens vam posar a practicar l'esport que la Indira domina i en el que ella és tan bona. Hem vingut ara sí a una pista, al teu territori. Sí, jo estic fora ara mateix de la meva zona de confort a tope. Farem unes quantes proves, coses típiques que veiem al hoquei. Si et sembla bé, comencem amb alguna que crec que estic malament, que sigui fent passes, i me vaig allunyant una miqueta cada vegada. Vinga. A veure si soc capaç de fer arribar al pack i de rebre. Vinga, vale. Això és una velocitat normal. El passe que t'he fet? Sí. Superlent. Pugem una mica la velocitat. Hi ha que mantenir-lo fort, Déu-n'hi-do. Pugem més velocitat, va. Això no és ni s'apropa com la passaries a un partit, no? Hi ha un forat, està foradada, alguna cosa passa aquí. Mira, vols provar el meu stick, que és més llarg? Potser et va millor. Vale, prova a passar-me-la des d'aquí, va. Amb esbrancida. Vale, ho he pillat més o menys, Ara ho has enganxat, ara ho has pillat. Quasi, el tenia aquest. Face off. L'àrbitre ens deixarà caure el pack i el més ràpid haurà d'endur-se'l amb l'estic. No serà fàcil. Empate aquest, Aquesta era bona, Sí? Sí, teva. Una bomba. No d'un. Està bé. Era molt bona aquella, Sí? Ha caigut cap allà, Ha caigut aquí,
Aquesta ha sigut meva, Aquesta és teva. Vale. Totes aquestes coses a l'hoquei no serveixen de res si no és capaç de marcar gol. Per tant, practicarem tirs a porteria. Són l'especialitat de la Indira, tot i ser defensa, té una gran potència de tir. Ella m'intentarà ensenyar a poder disparar amb la seva potència i col·locació. Què tiro jo? Sí, vinga, va. Uf, aquesta sí que era més difícil, Tu et dones una mica d'esbrancida al puc, abans, així. Sí, faig així una miqueta, llavors agafo la força i et pam. Passa que van races, aixecar-les no és fàcil. És més complicat. Me l'avanço, llavors agafo força. Aquesta era bona, Ei! Justa. Escolta, t'ha sortit bastant bé, Tu també entrenes a nens, allà? Alguna vegada sí. Sí. A quin nivell me poses, rotllo? 3 anys, 5 anys? Bueno, no sé. Tu creus que un xaval d'aquest de 5 anys que juguen m'ha fot una pallissa històrica? Bueno, pot ser. Ok, prova un últim tir, va. Però hi ha una competència de tiros sí que te la guanya, Jo no sé què jugaria, potser de porter, potser. Mira. Càrregues. L'Indira agafarà esbrancida en el gel i m'estamparà contra el ring. Hauré d'intentar aguantar de peu la càrrega d'una de les jugadores que ho fa de manera més potent. Això és la teva especialitat, més o menys. Les càrregues Sí, o no? és amb el que més em diverteixo. Sí? M'ho passo molt bé carregant. Sí, si no et paguessin però només carreguessis, tu acceptaries. També, jo també ho agafaria. Com vaig? Vaig fluixet, no? Sí, la primera, va. Oh! Una mica més fort? Vinga, va. Està bé, clar, la veus venir. No vull pensar en un partit quan no la veus venir. Llavors sí que pots matar algú. Llavors en un partit normalment vinc per darrere, saps? Agafo temps i pam, ja vaig. Li dono com el moment de posar i si no posa ja el caro. Igual de fort, no? O què? O una mica menys? Sí, pots fer una mica més, va. Aguanta! Està bé. És dur, No, està bé. O sigui... És complicat quan no tens equipació perquè no saps com agafar-la. Sí, és una mica la novetada, o sigui, tocava. Està bé. Estic patint, Estic patint. Suposo que notes també la diferència que al final jo peso bastant. Bueno, i depèn si estàs més separat o més a prop. Sí, si estic així és més difícil. Sí, és més difícil fer el soroll de la càrrega. Si estic així i en ve un i pam... La gent aplaudeix molt, no? És només picant dels partits. Sí. Et vas picant entre jugadors i tal. És com el més divertit. Vale. Última prova. L'àrbit ens tirarà el pack a l'aire i aquí hauré de posar a prova la meva coordinació i intentar agafar-lo amb el braç i jugar-lo més ràpid que la Indira. Veurem qui se l'emporta. Que cabró! L'he baixat jo. El meu estic la toca primer. Se l'ha passat! Se l'ha passat, això no val. Bueno, ha sigut parlar abans de... L'he tocat jo primer, Aquesta no me la treu ningú. Me cago en... Quasi em pillo aquest, És molt difícil si de veritat els dos peus se te'n van del gel. Llavors ja no saps com aganxes. Exacte. Només queda donar-li gràcies a la Indira, que ens va obrir les portes de casa seva, es va portar de 10 amb nosaltres, ens va deixar jugar amb ella, va tenir molta paciència a una persona molt nova en el món del hoquei com soc jo. Per tant, només desitjar-li la millor de les sorts a la Indira en tot el que li ve al futur, també el seu amic que ens va ajudar a gravar el vídeo, i també cal treure aquesta conclusió de que falta moltíssim per remar encara a l'esport femení. Així que, sisplau, subscriviu-vos, doneu-li recolzament a aquest contingut en català, que una altra vegada més no ha sigut senzill de fer, i subscriviu-vos al canal. Estem molt a prop d'aquesta fita dels 1.000 subscriptors i ens faria molta il·lusió poder arribar a aquesta fita abans de que acabi aquest any. Per tant, està en la vostra responsabilitat, compartiu el vídeo amb els vostres amics i familiars, deixeu un comentari i un like. Cuideu-vos.